Soc la Gina i m'agrada explorar el meu entorn i descobrir experiències noves. En els meus viatges m'he topat amb llocs i persones increïbles, però sobretot he descobert una font inesgotable de tendència, emoció i cultura. L'artesania. El meu secret és buscar ben a la vora. No cal anar a l'altra punta del món per trobar qualitat i disseny. Si m'acompanyeu, us desvetllaré tots els tresors que he descobert en les meves rutes artesanes de Catalunya. Comencem! A la ruta d'avui hi trobarem tres protagonistes indiscutibles: el paper, la pell i la punta. A través d'aquestes disciplines coneixerem tota mena d'artesans que fan màgia amb les seves mans. Seguiu-me i veureu peces realment úniques. Som-hi! Hey, hey! Comencem el nostre viatge deixant-nos arrossegar per la força de l'aigua fins a Capellades. L'aigua de l'aqüífer Carme Capellades movia les rodes dels més de 20 molins paperers que hi havia a la zona. Un d'ells, el més espectacular, és el Molí de la Vila, que s'ha convertit en museu. La Victòria és una mestra paperera i artista amb una idea molt clara. El paper artesà fet a mà no és cosa del passat, és cosa del futur. El paper que fem a mà aquí al Museu Molí Paperer de Capellades és ben diferent del que es pot comprar en una papereria, evidentment, amb fibres que són cares perquè són de lli o de bacà i que tenen un cert gramatge, que tenen les barbes, que està fet amb un procés lent perquè estan fets full a full, que després estan premsats, estan llevats, estan estesos aquí a l'aire. Nosaltres també tenim un espai de laboratori, que és un espai de creació per a artistes. I hi ha artistes que venen aquí a fer el seu projecte de creació. Evidentment, ens enfrontem cada vegada amb un nou repte, amb un nou projecte, que ens demana doncs, innovar processos, incorporar materials, etc. És a dir, que l'artesania no pot quedar enclavada només en un passat i arribar a la seva màxima excel·lència, que això també, sinó que també ha d'innovar, de saber estar en el seu temps i ha de procurar doncs, donar noves respostes a nous reptes de nous papers. És un gran plaer fer paper amb les teves pròpies mans. És un moment molt agradable perquè estàs treballant amb aigua, estàs treballant amb fibres que provenen d'arbres i, de fet, estàs en ple contacte amb la natura. Aquest museu és com un portal quàntic que uneix el passat amb el futur, la tradició amb la innovació. M'he quedat tan meravellada amb tot el que hi he vist que el meu Instagram treu fum. Ah, i també organitzen tallers per fer el vostre propi paper. Seguim. Enfilant el riu Anoia, arribem a Igualada. Prop de la riba hi trobem un dels barris amb més caràcter de la ciutat, el barri del Rec. Aquesta zona està intensament lligada al riu i a la indústria tèxtil, el cuir. Les adoberies i els blanquers ocupaven aquest espai al segle XVIII i ara els estudis creatius els estan fent el relleu. Dos cops l'any aquest entorn es gira com un mitjó i s'omple de gent, música i moda. El Rec.0 Experimental Stores és la transformació d'un barri industrial en un pop-up stores de moda i disseny. Botigues efímeres de les millors marques de roba ofereixen els seus productes amb descomptes increïbles. També hi ha concerts, espectacles de carrer i gastronomia. Igualada és el centre de producció de cuir més important del país. Marques com Gucci encarreguen les seves pells a adoberies igualadines. Tota aquesta història es llegeix en un dels bucs insígnia de la ciutat, el Museu de la Pell d'Igualada. Deixem enrere la terra del cuir i anem cap al Baix Penedès per explorar la magnífica arquitectura que ofereix. Primera parada, la Giralda de l'Arbós, un edifici de formes morisques que imita la Giralda sevillana.
un homenatge que una jove parella de la zona va voler fer a finals del segle XIX després del seu viatge de noces per Andalusia. Sorprenent, oi? Podeu seguir gaudint de l'arquitectura amb els fabulosos edificis modernistes esquitxats per l'Arbós. Però hem vingut seguint el rastre de l'artesania i aquí la reina és la punta de coixí. Al Museu de les Puntes de l'Arbós hi trobareu la col·lecció més gran de punta arbossenca del món. La fantasia i creativitat dels patrons i la delicadesa de les puntes van donar renom a la població. I aquesta bona fama es conserva també avui en dia gràcies a les artesanes contemporànies. Anem fins a l'Escola de Puntaires per conèixer-les. El que té la punta de l'Arbós són els espessos, que nosaltres en diem o passa pla o espès, que és el treballat de les figures, de les flors, el que sigui. Aleshores, això és tan tupit que sembla roba. I això és el que dona fama a l'Arbós. I hem portat la punta a la joieria, sí. Perquè això va venir un dia així, de cop i volta, vam dir... A veure, mira, era el cumpleaños de la meva mare, i què li podem fer? I amb el joier, i dic, i si provem de fer una cosa de punta? I sí, sí, vam muntar un penjoll, la mar de maco, i més tard vam tornar a dir, per què no el tornem a provar? Ho vam tornar a provar, i sí, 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 ja de llavors que anem fent, mira, fem de tot, des de arracades, anells, penjolls, braçalets, doncs hi posem perletes o hi posem esbarosquis, que també té l'adorno i queden molt boniques. Però clar, una cosa és treballar el metall i l'altra cosa és treballar el fil. Les abueles d'antes s'ho haguessin pensat mai això, de que féssim joies. Joies fetes en punta. No us sembla una idea genial? Les puntaires de l'Arbós són extraordinàries. Fa poc que la punta de l'Arbós s'ha guanyat el títol d'ofici singular i l'escola de puntaires no para de guanyar adeptes. Deixeu-me que us presenti el Diego, un altre apassionat de la punta. ¿Cómo la definiría? Es una artesanía que es una preciosidad. Para mí lo más dificultoso de todo es la punta del Arbós, por la complejidad que tiene. Quizás sea la punta más compleja de hacer, pero también es la más bonita, por las piezas tan guapas que se hacen. Hace unos 15 años que empecé a hacer en Extremadura y cuando llegué aquí en 2013, empecé aquí con la Mercé, y descubrí la punta del Arbós y me enamoró y desde entonces vengo cada año. Pues he hecho desde abanicos, pañuelos, ligas de novia, un montón de cosas. Disfruto mucho cuando lo hago, me relajo muchísimo y luego tengo la suerte de estar en una escuela que para mí es de una de las mejores escuelas de España, que esto todo el mundo no lo tiene cerca. En època nadalenca heu de visitar la Fira de Santa Llúcia de l'Arbós, amb més de 800 anys d'història. Un dels actes més populars de la Fira és, sens dubte, la plantada i l'exhibició de boixets, que reuneix a més d'un miler d'artesans en un gran mercat de productes relacionats amb la punta al coixí. Abans de marxar de l'Arbós, podeu recórrer una de les 5 rutes de pedra seca que l'Ajuntament ha habilitat. Camins amb marges de pedra seca i barraques que els pagesos creen per aprofitar la terra dels conreus. Són artesania, és bioconstrucció i, a més, són ideals per recórrer en bicicleta. Acabem la ruta d'avui envoltats de natura i vestits amb tota mena de complements. Ens retrobem a la propera Ruta Artesana de Catalunya.